ara que ha arribat en Frank i que per fi tinc la vostra atenció, us explicarem què hi fem aquí. La NASA ens ha encarregat un missatge, sí. Hem de comprimir en dos discos d'or tota la vida i tota la cultura del planeta Terra per enviar-ho a les estrelles. Com els 10 manaments a l'inversa. No, com una càpsula del temps. Una què? Una càpsula del temps. Allò que fas quan ets adolescent, que agafes una capsa i poses el teu diari personal, les teves trenes de quan eres petita... Un guant de baseball. Ei, els sí. Còmics de la massa. Les cases que et van abaixar el dia que vas perdre la virginitat. Vosaltres no. Ho fots en una capsa, l'enterres i al cap de 20 anys l'obres... I t'adones de com podies arribar a ser d'imbècil. Jo ho veig més com un missatge dins d'una ampolla. Com l'acudit. Enmig de l'oceà còsmic. Quin acudit. Esperant que uns senyors verds d'orelles punxegudes el trobin i ens facin una visita. Dayan, per favor. Tenim altres feines. Es diu que feines de debò. Però les classes no comencen fins d'aquí un parell de setmanes. Hem de parlar del SETI, és important. Per què dues guaies? Les dues guaies exploraran des de Júpiter fins a Urà. Ah, és molt dur, això? Entre 620 i 670 milions de quilòmetres. Està llest, calla i apunta. Les Voyager estan equipades amb la millor tecnologia, oi que sí, Frank? Sí, sí, efectivament. I això ens permetrà rebre imatges mai vistes fins ara del nostre sistema solar. Són de plàstic. Això després, eh? Us imagineu des dels anells de Júpiter, des dels anells de Saturn fins a les llunes de Júpiter. I a nosaltres ens han encarregat un missatge interestel·lar.